climatologia neonatal i del lactant petit. Excepte un parell de cosetes que són rareses, tot l'altre jo ho he vist i ho podeu veure vosaltres en qualsevol moment. I per això he triat aquest tema. I parlar del nadó i de la pell del nadó, heu de saber que hi ha una diferència molt important amb l'adult, que és que quan naixem estem recoberts d'una substància que ens protegeix intraúter i durant les primeres hores de vida, que és el vèrnix caseós. Això no en tenim mai més. Això està composat de tota una sèrie de sebo, de cèl·lules de la pell que s'han desprès i d'una mica de l'anogen, i que té una funció important de protegir aquesta pell i de més donar-li una acció antibacteriana que dura durant les primeres hores. Per això de sempre hem dit que no s'ha de retirar aquesta substància. Pot cobrir tot el cos com aquest, o ja sabeu que a vegades només ens afectarà a zones concretes com el pèl, com els plecs. I l'altra particularitat que tenen quan naixem és que a vegades tenim un pèl especial i primet, que és el lanugen, i que sobretot ho veureu en els pretermes. És un pèl que moltes vegades cau intraúter, i per això amb els nadons a terme molt sovint no ho veiem, i en canvi dels pretermes ho veiem. És diferent de l'hipertricosi neonatal, és a dir, hi ha nens que quan neixen tenen cabells, tenen pèl i cabells. Això, doncs mira, us he triat unes quantes causes de què un nen pot tenir una hipertricosi. Pot ser degut a que la mare pren determinats fàrmacs que provoquen hipertricosi. En casos de mares amb diabetes gestacional, sobretot mal controlada, s'ha descrit, ètnic, que és el més freqüent, i us ensenyaré una imatge molt maca, i llavors dos quadres, us parlaré de dos quadres, una és la hipertricosi i la nuginosa congènita, i l'altra el síndrome d'Ambras, que és un d'aquests que podríem dir dels homes llops. I després, sapigueu, que segurament n'heu vist, casos ja més síndromes més complicats com el Cornelia o el Rubinstein, que és molt freqüent que tinguin una hipertricosi al néixer. I aquest és el més freqüent que veiem. Aquest és un nen, dels seus pares són de la Índia, i que amb molta freqüència quan neixen tenen una hipertricosi que marxarà. La hipertricosi lanuginosa congènita és una malaltia autosòmica dominant, poc freqüent, però que crida l'atenció del que tenen això, una gran hipertricosi en zones on hi ha cabell. No en tindran en altres zones. Normalment dura un parell d'anys, arriben a créixer, la bibliografia diu que a vegades centímetres de llarg, i que a poc va caient i deixa pas una pell normal. La diferència amb els altres síndromes és que no tenen malformacions ni tenen alteracions endocrinològiques. És una mica, sapigueu que hi ha aquest, el síndrome d'Ambras, que té una gran hipertricosi, que tenen tota una sèrie de malformacions, que tenen una alteració del cromosoma Y8, etc. I que també tenen augment de pell a les zones habituals. I són aquest seria un Ambras de gran amb alteracions de les dents i que en podria tenir més, i que realment són nens amb una hipertricosi brutal. Sí que m'agrada comentar-vos això, perquè jo m'ho havien explicat, la foto no és meva, és d'un article del Ramon Grimal, però que quan a vegades hi ha fills de mares amb diabetes gestacional poden tenir una hipertricosi limitada a nivell de les orelles. També s'ha descrit en casos d'hipotiroidisme congènit o en els nadons que són X, Y, Y. I la veritat és que jo vaig trobar primer l'article del Ramon Grimal, que és aquest d'aquí, que és del 2015, però tot està descrit. L'any 1981, en el Pediàtrics, ja van fer això, d'una hipertricosi limitada en el pavelló, i que ells descrivien, a més d'una zona del Pacífic, sí, unes isles del Pacífic, hi havia nens que també ho tenien, que podria ser ètnic, i després els X, Y, Y, i els fills de mare amb diabetes gestacional. Bé, deixem el pèl. Una altra cosa que tenen els primers dies de vida els nens és una descamació fisiològica que donarà pas després a una pell maca, i que aquesta descamació en els pretermes la tenim més tardana, les 2-3 setmanes de vida, i normalment els postmadurs, normalment quan neixen ja tenen una descamació molt important. I en canvi en els a terme tenen una que pot ser generalitzada, però que normalment també comença en zones com els turmells, palmells i plantes, i aquesta és l'habitual. L'habitual que veiem, quasi quan els donem d'alta de l'hospital, doncs ja comencen a tenir això. És habitual també que passin als altres plecs i a la panxa, i pot ser generalitzada. En els pretermes és això, és a dir, veiem grans descamacions i grans pèrdues de pell superficials. Amb els negrets és molt habitual veure aquesta descamació lineal, molt marcada, inclús amb aquest plec, aquest és un nen nostre de la zona de Vic, i que realment fan a vegades unes
d'escamacions molt importants. Molt sovint són molt generalitzades i molt sovint són generalitzades, però ja veiem que la pell és diferent. Si us hi fixeu, aquesta té una pell absolutament normal i aquest d'aquí té una pell tensa. És a dir, el diagnòstic diferencial de quan tingueu un nen amb descamació important els primers dies de vida és amb les ictiosis. Les ictiosis no en parlarem, però recordeu-vos que n'hi ha una, sobretot la lamel·lar, que fa aquestes descamacions grans i que al néixer poden tenir la membrana de col·lodion. La ictiosis lligada al sexe, que després en el període neonatal el que tenim és una descamació. Llavors, de més grandet sortiran aquelles molt semblant en aquestes d'aquí. I per últim, la ictiosis vulgar, que recordeu-vos que en el període neonatal no té manifestacions. Té manifestacions més tard. Bueno, i el primer cas. El primer cas és facilíssim. Us presento un nadó a terme, de part autòsic, que la mare és jove, sana, sense problemes, i que sobretot té dues lesions que ho té des del naixement, i que és això, en té a cada cantó, en té així, i és facilet, no? Que pot ser un herpes, un impetigen, un mastocitoma o una ampolla de succió. Ampolles de succió, és que és facilíssim, és això, senzillament, intraúter, normalment ja han començat a fer això. Són ampolles que a vegades les trobarem tenses, que és molt freqüent, el que passa és que a vegades són tan petitones que passen desapercebudes i que sobretot quan en tingueu alguna, que a vegades són ampolles aparatoses, sempre el que veureu és que no tenen signes inflamatoris, i que no en surten més a altres llocs i que afecten a zones on arriba el nen a xumar-se els dits o els canells, i que si continua succionant el que fa és que es col·lapsa i es trenca l'ampolla. Els llibres diuen que sobretot són úniques i unilaterals i normalment és freqüent que n'hi hagin un parell o tres i a vegades n'hi ha a cada cantó. I les zones seran les zones que normalment es xuclen ells, que són els dits o la zona del canell. A vegades és macerat com aquest i quan el veiem pot sospitar que hi hagi alguna cosa més, però realment el fet de veure que o a vegades així és col·lapsat. Veure que no n'hi ha més i que el nen té bon estat general, d'entrada el que hem de fer és una conducta expectant. Aquí en teniu una erosionada i una encara a punt en forma d'ampolla. I bueno, jo crec que el diagnòstic diferencial és que no ho he posat perquè els llibres diuen això, però és un diagnòstic clínic fàcil. Les claus és que no apareixen noves lesions, que moltes vegades és únic i que sobretot és a sobre de la pell sana. És molt semblant a les durícies per succió que n'hi ha els primers dies o al néixer. I llavors d'això hi ha una part d'una escola que diu que podria ser un residu embrionari. Els altres són més simplistes i diuen que el mateix que fa quan xumen en els nens pot ser que intraúter hagi xumat molt i que neixi ja amb la durícia. Se'n va sol, sigui el que sigui, si és una mica de residu embrionari o és ben bé per succió, doncs no té cap importància perquè no té cap transcendència, i és això que veureu habitualment. Va, un altre cas. És un nadonet que consulta perquè té aquests granets a la barbeta i algun altre cap aquí dalt, com veieu. Va, és molt fàcil, són quists de Milium. Tinc dubtes, perquè podria ser una hiperplàsia de glàndules sebàcies. Hauríem de fer una biòpsia com fan els dermatòlegs, o he d'apretar i així farem el diagnòstic. Aquest últim és el que fan moltes mares. Què us sembla? Quistes de Milium, i realment doncs, no se sap per què els nens al néixer tenen quistes de Milium. Els quistes de Milium ens surten amb cicatrius, amb ferides, i no se sap per què en tenen. I és molt més freqüent en els pretermes. Les estadístiques i bibliografia parlen del 30 al 50%. A vegades seran dos petits, però que realment és molt, molt habitual. I són això, unes pàpules petites, puntiformes, blanquinoses, sense reacció inflamatòria, que tarden a vegades setmanes a marxar. Sobretot en veurem a la cara, però podria haver-n'hi a qualsevol part del lloc, ai del cos. I teniu aquí un bitxarraco meu, fixeu-vos-hi, tots són petits, blanquinosos, i que realment el que no s'ha de fer és apretar, perquè els que apreten a vegades sí que els infecten i donen problemes. Aquest és en detall, com són. A vegades en tenim aquí que ens fa confondre molt del rafe, però que realment és un premèterme. Una raresa és que penseu que si en té molts, és a dir, no només a pediatria, quan hi ha una cosa que és fisiològica i varia de lo fisiològic,
a vegades hem de pensar que pot tenir altres coses. Si veieu un nadó amb moltíssims, sapigueu que hi ha tota una sèrie de síndromes que poden formar part dels nens que tenen molts quistes. Quan aquests quistes de Milium afecten el paladar, en diem perles d'Epstein. Si ens hi acostem, aquesta és una que em va quedar bé, amb el mal fotògraf que sóc, i em va quedar perfecta. I a més aquí hi ha una cosa que després veurem, que ja us ho explicaré. Quan afecta els quistes alveolars, hi ha gent que en diu nòdules de Bond i d'altres que en diuen quistes de Milium, que són aquests d'aquí, i hi ha dues fotos precioses que no són meves, però que són molt maques, de quistes de Milium aquí, o aquest d'aquí. Diferent de quan veiem això, d'acord? Aquesta imatge així semiesfèrica, que si ens hi acostem doncs sembla vascularitzada i de tot, que quasi sempre veureu a la part mandibular de la boca i en els incisius centrals, i senzillament és un quist d'erupció. El que aquí probablement sortirà és això, un disc d'una dent prenatal. Sobretot veureu l'arcada inferior, com us he dit, i els incisius centrals. Això ho podeu veure amb un nen més gran, que a vegades els pares s'espanten molt, i sobretot si no és pediatre i no ho ha vist, es pot espantar el metge que ho vegi, perquè pot pensar que té aquí un catxoflamó i és un quist d'erupció. Heu de diferenciar dues coses que són terminològiques, les dents natals de les prenatals. Les prenatals de les natals, d'acord? Les dents natals estan presents al néixer, i en canvi les neonatals, estic molt malament avui, les dents neonatals apareixen durant el primer mes de vida. La majoria de dents natals són les que tenim al néixer i la majoria són dents de veritat, són decídues. I llavors el problema que hi ha és que molta gent les treu. Llavors, si no es mouen i no fan problema, no s'han de treure. No s'han de treure. Si tenim dubtes de si són i no ho són, es pot fer una petita radiografia i veiem que no siguin supernumeràries. Si són supernumeràries, sí que s'han de treure. I ens hem de plantejar treure-les o arreglar-ho en aquests casos, si es mouen molt, perquè poden caure i aspirar-les. Si se l'empassa no passa res, però es poden aspirar. O es poden llimar. Si no es mouen i fa mal, es poden llimar, perquè les dents natals a vegades poden provocar unes llagues en la part d'aquí de la llengua degut al frec que fa tant el frenell com la llengua al passar per aquí sobre. Però que realment la majoria són dents decídues, és a dir, que són dents reals. És diferent d'això, que és un cas meu també, que és un nòdul, un tumor, doncs al néixer, i que és una polide congènita. És un tumor que només tenen els nadons, no es torna a tenir mai més a la vida, i és un tumor de cèl·lules granulars. Molt més freqüent a les nenes, és de causa totalment desconeguda, l'habitual és que sigui únic, però hi ha casos descrits de múltiples. I són aquests tumors, tous, eritematosos, violacis, amb una base pediculada i que neix de la vorera gingival dels incisius o dels ullals. Els problemes, si és molt gran, el que pot fer és una obstrucció de la via aèria o una impossibilitat de succionar. En aquests casos s'han d'intervenir quirúrgicament, o a vegades, si són petits, es pot fer una conducta expectant, perquè a vegades es poden resoldre espontàniament. Aquest, que era un cas nostre, el vam acabar operant perquè va créixer una mica i donava problemes a l'hora de menjar. I aquest és l'altre que es pot confondre amb els quistes de Milium. Quan veieu, són aquests petits puntets que quasi sempre els tenen aquí sobre del pont del nas i que són, si ho veieu, són més petitonets i groguencs. I això és la hiperplàsia de glàndules sebàcies. Això no és un quist de Milium i segurament és una estimulació androgènica. Part de la mare i part del nen. I que ho veureu sobretot al nas o dintre de les narius. Aleshores es fiquen cap a dintre les narius i també es tenen. No s'ha de fer res, se'n va sol i no té cap importància. I és això, això ampliat, ho veureu així. I si feu el diagnòstic diferencial amb el quist de Milium que teníem abans, ho veieu, són més grossets, molt més blanquinosos, i aquí són com més groguencs de sebo, de sebo rec. Una cosa poc freqüent, que és la taca mongòlica, tot i que hi ha gent que insisteix que no hem de dir taca mongòlica, jo em nego a no dir-ho taca mongòlica, no és cap insult, es va dir així, perquè els primers que els van descriure va ser amb orientals, i es va dir així. Si voleu ser puristes, s'ha de dir una melanocitosi dèrmica congènita. Però jo crec que la taca mongòlica no és insultant a ningú, sinó que és fer una referència a un predomini geogràfic. La taca es té des del néixer i és un problema de la migració dels melanòcits des de la cresta neural fins a la pell.
El meu amic Grimal, que li agrada molt, diria que ho veiem blau per l'efecte Tyndall que ens explicaven a física, que jo sempre m'havia costat entendre, però que gràcies a l'atac mongòlic el vaig acabar entenent. Vale? I doncs senzillament ho veiem així perquè és profund a les capes. Si fos més superficial seria de color marró, com seria una taca melanocítica. Bueno, recordeu-vos, la zona més típica és l'ombosacre, però pot afectar tot arreu. Vosaltres segurament sou com nosaltres a la nostra zona, tenim molta immigració i us feu un tip de veure taques mongòliques de diferents colors. Sobretot asiàtics i raça negra i després sud-americans i nosaltres, que som una cosa rara, no som caucasians, amb la qual cosa és molt més alta del que diu la bibliografia. A vegades són molt aparatoses, i només recordar això que us he dit, que comença intraúter, ja sabeu que va augmentant i a partir d'un moment deixa d'augmentar la pigmentació i que en uns anys marxarà. Recordeu que un percentatge d'un 3, hi ha gent que diu un 5, no se'n va, i que sobretot no se'n van les que després comentarem, que són les rares. Aquí teniu unes taques mongòliques a la part anterior, i aquest també és un cas meu, que en tenia aquí la natja quan va néixer, però si ho fixeu aquí, amb un braç espatlla i amb un peu. És molt habitual de tenir-ne així. Les aberrants són les que són en zones diferents, que tenen aspecte diferent, que solen ser múltiples, i aquestes no es malignitzaran, però de tenir clar que moltes vegades aquestes no marxaran del tot. Les aberrants a vegades poden quedar residus. Igual que hem dit abans, les taques mongòliques a vegades es poden associar a malalties. Si us hi fixeu, n'hi ha algunes de rares, però n'hi ha algunes que a pediatria ja ens sonen més. Determinades metabolopaties, la gangliosidosis i les mucos, doncs poden tenir a vegades taques mongòliques molt aparatoses. Una dermatològica que heu de saber és una que es diu facomatosi pigmentovascular. És una malaltia que hi ha lesions cutànies pigmentades, que poden ser nevus, poden ser la taca mongòlica o aquests que a vegades veiem alteracions de la pigmentació en forma de remolí o lineal, que estan associades a malformacions vasculars, tipus taques de Vidoporto, i que a vegades poden tenir també associat alteracions extracutànies com l'Stuck-Weber o d'altres. I què seria això? Però això ho tinc tot claríssim, que si veiem això ho enviem a algú que en sàpiga. Perquè això ja veiem que no és una taca mongòlica normal. Aquí dintre hi ha taques vasculars i que realment, doncs, si veiem això, ho hem d'enviar a algú que en sàpiga més. El nevus d'aorta en veiem poquets perquè és molt d'asiàtics i en tenim poquets, amb la proporció que hi ha. Però jo fa poquet, i us porto una foto molt maca d'un que vaig tenir, és una xineta, i ja veureu que a vegades una cosa són els llibres i l'altra la realitat. I aquest és una melanosi dèrmica igual que la taca mongòlica, però que en diem periorbitària o oculodèrmica. I segueix la distribució de la primera i segona branca del trigemin, és aquest gran predomini en asiàtics i està present al néixer a la meitat dels casos. I torna a ser un error a la migració dels melanòcits. En el temps aquesta no s'aclareix i pot augmentar d'intensitat i de mida. I aquesta seria una foto de la literatura per ensenyar-vos que té la galta i afecta una branca del trigemin i que també en té, que això és l'UP. Per això s'han de controlar aquests nens, perquè poden tenir afectació ocular. I heu de saber que si teniu un nen amb nevus d'aorta s'han de fer controls oftalmològics freqüents. Per què? Perquè pot ser que només tingui un nevus a dintre l'ull, però pot tenir glaucoma o pot tenir fins i tot doncs, un melanoma d'úvea o de coroides. I aquest és el meu cas que us ensenyo, perquè és un cas maco, perquè té un nevus d'aorta aquí, però té un nevus d'hito aquí. Aquí afecta en l'última branca, podria semblar que no ho és, però és la branca mandibular del trigemin que afecta aquí, que li baixava una mica cap aquí. Però el curiós és que en tenia un a l'espatlla, com un nevus d'hito. El nevus d'hito sí que no té cap importància, és estètic. Aquest segueix els nervis braquials laterals i els supraclaviculars posteriors. I aquest no té cap importància. Aquest sí que s'ha de dir que no marxarà, però que no hem de controlar res més. I aquests són de la literatura. També veieu aparatosos, la zona escapular, poden ser bilaterals, i així, però que no tenen cap importància. Dintre de la població de canvi de color que tenim, doncs heu de saber que els nens quan neixen tenen coses diferents. Doncs, bueno, és típic veure uns cataplines o una vulva ben pigmentada amb una bona línia negra, tant amb una nena com amb un nen. Que és freqüent que tinguem un melic molt enfosquit, l'areola estigui pigmentat i fins i tot si en té un de supernumerari també està hiperpigmentat, les arrels
de les ungles i en aquesta part d'aquí, d'acord? Si ho veieu amb un nadó, a vegades si veieu només la pigmentació aquí i és un blanc, és a dir, no és un de pell fosca, tampoc us heu d'esverar, hi ha una pigmentació de mirar si hi ha morenos a la família, perquè moltes vegades és una cosa transitòria i que no s'han de fer estudis metabòlics, Aquest és un cas meu de fa poquet, la foto no té gaire bona qualitat perquè no hi havia manera que estigués quiet, però és perquè veieu una hiperpigmentació en el període neonatal. No està pintat, sinó que són uns llavis supernegres que la mare quan em va tornar a consulta perquè va tenir un altre petit problema no em va deixar fer una foto. No tinc l'altra, que tenia uns llavis vermellets com tocaven. L'altra cosa que veureu a vegades amb els nens és que tenen unes ratlles transversals al néixer, i que ho poden tenir els de pell més clareta, però els de pell fosca són més evidents. Això durant molt temps va portar moltes controvèrsies i el que sembla és que són petits efectes traumàtics de la flexió que està dintre i que s'han hiperpigmentat com qualsevol altra lesió. I també a vegades veureu això, que hi ha una línia blanquinosa a la unió esternal tant amb nadons com amb nens grans. Si hi hagués la meva iaia al cel sigui, doncs diria que això és senzillament que la pell que creix des d'aquí darrere quan s'està formant, a l'arribar aquí és el sorgit. I més o menys és això, és el que es coneix com una línia de demarcació de la pigmentació. I ho veureu típic, i a vegades amb els nens de pell fosca és molt habitual. I l'altre és aquest. Hi ha gent que diu que el color del pavelló auricular és el color que tindrà definitivament la pell d'aquell nen. I aquí no us he dit, una fosseta. D'acord? Això no en parlarem, però això ja sabeu que ha canviat, no té cap importància, només hem de fer un cribatge auditiu, en renal està ja hiperdemostrat que no té cap relació. També té una cosa els nadons, que tenen aquesta inestabilitat vasomotor, és a dir, que depenent una mica de com estan, de si riuen, si ploren, si estan freds o calents, fan coses rares a la pell. És degut a una capacitat d'adaptació al medi ambient immadura. I això fa una alteració del plexe vascular. Davant del fred, què tindrem? Dos grans quadres que coneixem molt bé, l'acutis marmorata i l'acrocianosis. Ho veiem molt més en el prematur i normalment quan els escalfem desapareix. I és això, és aquest patró que veiem moradenc, amb zones palideses i que té aspecte reticulat, motejat, pàl·lid i moradenc. A vegades és molt tènue i molt maco així, i a vegades ens fa pensar en coses greus, encara que en aquest cas no era res, però que són molt aparatosos. I l'acrocianosis, que és aquesta vasoconstricció en zones acres i que és típic del nadó. Però si veieu això, això ja veieu que no és una cutis marmorata, tot i que a vegades no veiem aquestes lesions, aquí hi ha una mica atròfiques. Això és una malformació vascular, que és la cutis marmorata telangiectàtic congènit. Es diu així en català i costa moltíssim de dir. És poc freqüent i el que heu de saber és que la majoria dels casos ho tenen al néixer. I si veieu una cutis marmorata d'un patró més irregular, unilateral a vegades, i més gruller i més aparatós, l'hem de controlar, perquè pot ser que tingui això. I és una malformació vascular. L'important és que a vegades el que fa és aquestes zones d'atròfia cutània i que fins i tot pot fer una simetria de mida de l'extremitat afectada. A vegades és més tènua com aquest, però ja veieu que això no és una acrocianosis, perdó, no és una cutis marmorata fisiològica, l'escalfem i no varia, i això és el que ens ha de fer cridar l'atenció. Quan hi ha lesions atròfiques o de ferida ja ens ho fa pensar més, o a vegades quan són més extenses i unilaterals. El més habitual és les extremitats inferiors, però es pot afectar qualsevol zona, i normalment és que es va millorant i a vegades desapareix del tot. És a dir, la cutis marmorata telangiectàtic congènit té una part que resoldrà espontàniament i té una part que pot anar associat a malformacions. Aquesta és la que hem de controlar i les malformacions poden ser totes. Totes les que tenen els nens amb problemes de malformació, musculoesquelètic, semihipertròfia, de tot. I aquí us presento un altre cas, que són uns papis que venen preocupats perquè han marxat d'alta precoç del nostre hospital, que donem altes fins i tot a vegades abans de les 24 hores, i són uns pares sants, amb un part normal i de tot, i que el que hem vist és que a vegades quan posen el nen de cantó els hi passa això, que un cantó queda molt vermellet i l'altre queda més pàl·lid. Això, li passa això, i estan molt preocupats. Aquest seria un altre cas, i així és. I la pregunta és,
possiblement té una cardiopatia congènita, és una cutis d'aquestes que hem parlat abans, és un fenomen arlequí o és que el papa és de l'Atlètic i ha de ser això. Eh? Bueno, què us sembla? Què diríeu? L'aspecte és un arlequí, és un fenomen arlequí que s'ha de conèixer perquè no té cap importància. Dura poquet, tal com bé desapareixerà. Eh? Afecta el 10% dels nadons i d'aquest 10% el 90% no ho veiem. Eh? O ens passa desapercebut perquè són els primers dies i a vegades no ens en donem compte. Eh? És probablement una distonia vasomotora i que la particularitat és aquesta, que la part de sota de cliu té aquest color vermell i la part de dalt la té més blanquinosa. Si ho voleu comprovar, l'únic que heu de fer és canviar la postura del nen i desapareix. Eh? Perquè ja veureu que tinc unes fotos de la bibliografia que realment, si veiem aquest, ens acollonim una mica, però si l'escalfem i el canviem de postura, desapareix. Eh? Lo habitual és que sigui un cantó, pot afectar fins i tot a la cara i desapareix durant la primera setmana de vida. Eh? Bueno, va, i un altre cas. Aquest m'agrada molt perquè és un cas que va portar bueno, una mica de coses al meu hospital i jo, com que sóc el dermatòleg extraoficial, vaig dir que no i em van creure al final. Eh? És molt fàcil, és un cas superfàcil, però que s'ha de conèixer una particularitat d'una malaltia molt, o no malaltia del nadó. És un nen sa, de tot va bé, i que el pediatre que el veu em consulta a mi per això, perquè té aquestes lesions així agrupades, una mica endurides a nivell de les dues natges. I què us sembla que pot tenir? És un eritema tòxic neonatal? És un impetigen? És un herpes simple? O una melanosi pustulosa neonatal transitòria? Si comenceu a mirar una altra part del cos, hi ha una cosa que són unes pàpules groguenques. És molt freqüent. Molt! Molt freqüent! Què és lo d'aquí que és molt freqüent? L'eritema tòxic. I això és una particularitat que s'ha de conèixer, l'eritema tòxic. Eh? L'eritema tòxic és molt, molt freqüent, està relacionat amb dues coses, una, l'edat gestacional i el néixer. Eh? D'acord? Normalment, a les primeres 24 hores, 48 màxim, està afectat, es pot tenir, però també al néixer, i heu de saber que hi ha casos descrits als 7 i 10 dies. Si veieu un nen als 7-10 dies, que el mireu i té criteris clínics d'eritema tòxic, és un eritema tòxic, es pot tenir. Eh? No hi ha diferències racials ni de sexe i són aquests brots intermitents de lesions durant 5-7 dies, que són lesions polimorfes, eh? Comencen normalment amb pàpules, però podreu veure pústules, màcules, fins i tot plaques indurades i inclús zones d'urticària. Eh? La distribució generalitzada, però recordeu que no sol afectar ni palmells ni plantes, ni, i és molt rar en els genitals. Que si tinguéssim dubtes, aquí és quan ve el problema, perquè moltes vegades, quan ho fem, hi ha un acúmul d'eosinòfils, eh? I ens pot liar una mica. Eh? I això és un típic d'un nen del segon dia de vida amb un eritema tòxic, eh? Amb lesions inflamatòries, que si les freguem encara es tornen més vermelles. Una esquena típica, aquí es veuen com pustuletes, zones vermelloses, que aquesta és la lesió característica, que si us acosteu és això. És a dir, si apreteu una zona d'aquestes vermelles, el que es veu a sota són unes pàpules groguenques o vesícules o pústules de color groguenc amb una zona doncs, que sembla inflamadeta al voltant. Eh? Aquí ja veieu, hi ha pústuletes amb un tio amb un aspecte collonut, però que en canvi té pústuletes. I a vegades passa això, que el nostre cas del culet és el mateix que li ha passat a aquest nen, és perquè aquesta manifestació cutània té fenomen de Kepner. D'allò, si us en recordeu de dermatologia, que són determinades malalties que quan ens fem una ferida o ens freguem, en aquell lloc surten lesions característiques. I això és un Kepner de fregar-se una mica en el llençol, això és un Kepner d'estar de panxa a terra, i això és un Kepner de la zona del bolquer. Eh? I que realment doncs, és això. Per l'efecte de petits microtraumatismes podem tenir una gran acumulació de lesions molt inflamatòries de l'eritema tòxic, o com en aquest cas, que ho va fer aquí, molt aparatós, i que volien fer estudis de virus i de tot, i que vaig aconseguir que no es fes res. Eh? No se sap, és desconegut. És desconegut. Eh? Bueno, i aquí un altre cas.
És un nadó que aquest sí que ve per pústules, És un nadó a terme, amb bon aspecte general, la mare és portadora d'un estreptococ, però s'ha fet quimioprofilaxis ben feta. Des del naixement, que és important, té múltiples pústules per tot el cos, que no afecten mucoses, no té febre ni hepato, i té unes pústules sense reacció inflamatòria. I són aquestes, fixeu-vos, en té alguna de gran, i en té per pràcticament tot el cos. Veieu aquí també, grans pústules, aquí així és. Què faríeu? Una biòpsia, com fan sempre els dermatòlegs, un hemograma, faria un frotis cutani, o sóc més xulo que la una i diria que no és res i tranquil·litzaria els pares. Es poden fer diverses coses, Es poden fer diverses coses. Jo triaria la groga, No s'ha de fer res, perquè us tiro enrere, es tireu enrere, i vull que només us fixeu que aquest nen té diverses lesions. Té unes pústules aquí, aquí hi ha unes lesions amb collaret i aquí hi ha unes lesions pigmentades, d'acord? I com que ara us ho he posat molt fàcil, què té? Té un eritema tòxic, té un impetigen, té una melanosi pustulosa neonatal transitòria o té una miliària profunda? Una melanosi pustulosa neonatal transitòria. El culpable de que a mi m'agradés la dermatologia, quan jo estava acabant la carrera, va descriure una mica coses una mica variables de la melanosi pustulosa neonatal, inclús va descriure que probablement era molt semblant a l'eritema tòxic, però que començava intraúter i més agressiu, que és el doctor Carlos Ferrandi Foraster. Bueno, què heu de conèixer d'aquesta malaltia? És que la causa és desconeguda, que no té cap importància i que s'ha de conèixer molt bé per no fer bestieses. Un, ho veureu sobretot amb nens de pell fosca, però també n'hi ha descrits amb de pell clara, però sobretot seran de pell fosca, que les lesions estan presents al néixer, a diferència de l'eritema tòxic, i que veureu pústules sobre una pell sana i normal. Us torno a enviar aquestes fotos d'aquí, unes pústules escaroses, però que no hi ha gens d'eritema al voltant. Perquè el diagnòstic seria, doncs l'altre serien impetígens, estafilococs, així. Heu de conèixer, doncs, que si coneixeu el curs evolutiu de la malaltia, us ajudarà a fer el diagnòstic. Primer apareixen vesiculopustes superficials, que poden començar intraúter, però que normalment ho veiem al néixer, i que desapareixen en pocs dies. Es trenquen ràpidament i donen lloc a aquell collaret que us he ensenyat d'escamatiu, i que posteriorment s'hiperpigmenten com una reacció postinflamatòria. Pústules lletges, però si us hi fixeu aquí teníem el dubte, però si us hi fixeu aquí hi ha zones ja hiperpigmentades, que això és el que ens ajuda a vegades a fer el diagnòstic diferencial. Li donem la volta, hi ha pústules, però tenim tot de lesions de collaret. Moltes vegades hi ha nens que al néixer tenen això. Ja no tenen pústules i tenen tots els collarets. Vale, us hi fixeu, són collarets molt característics amb la descamació cap a dintre. O a vegades tenen això. Aquest és també del meu hospital, és un nen de pares subsaharians que quan va néixer tenia una pigmentació emperdigonada. I senzillament va desaparèixer, el vaig controlar jo i va desaparèixer, i això segurament era una melanosis que va fer intraúter i que només va quedar a l'última fase. És el mateix cas. I llavors això, sapigué que pot faltar alguna d'aquestes fases o fins i tot es poden sobreposar les tres fases aquestes. I que realment, si busqueu lesions pigmentades, és la que ens ajuda més a fer el diagnòstic, que és aquest. Aquí tornem a tenir, segur que trobarem, ara no el veig, però hi ha d'haver algun collarete per aquí al mig, però si no, ja veieu pústules, i aquí tenim zones i lesions hiperpigmentades. El mateix cas que us he ensenyat abans, aquest és un altre cas nostre que ja no va tenir, si us hi fixeu, hi ha collarets, hi ha lesions hiperpigmentades i no tenia ni una pústula. Ja ho veieu que quasi tots són de pell fosca o com aquest que era un nen magrebí. Tornem a tenir lesions amb collaret i hiperpigmentades, però no hi ha pústules. I el mateix cas, aquest nen subsaharià magrebí, que tenia aquestes lesions hiperpigmentades i el collaret. El diagnòstic diferencial s'ha de fer amb l'eritema tòxic neonatal, que sol aparèixer una mica més tard i que no fa aquest cicle evolutiu. Però no us podeu oblidar que les pústules en el nadó poden ser molt perilloses. És a dir, s'ha de mirar molt bé. El nostre cas tindrà un estat general excel·lent, no tindrem cap factor de risc, no hi haurà reacció inflamatòria i el nen estarà sa. El mínim dubte, hem de fer frotis, hem de fer un thanks, per què? Perquè hi ha bacteris que ho poden fer,
i els virus, que també ho poden fer, o els fongs. I l'altre seran malalties doncs, ja més rares. La perla diagnòstica que us heu de quedar és aquesta. Pústules i màcules marrons al néixer. Us pot deixar bastant tranquil que és una melanosi. Bueno, ja que parlem de coses de pústules i de tot el néixer, us presento un altre cas. No és meves, les fotos són de la... Em van veure un cas, però no tinc fotos bones i és d'un cas descrit. Però que era semblant en el nostre. És un nadó normoconfigurat, en bon estat general, i que acudeixen perquè té unes lesions papulars, maculars eritematoses, algunes descamatives a tronc, extremitats i a plecs. I són aquestes. Són aquestes lesions que en té el tronc i per tot arreu descamades. Una gestació normal, la mare l'únic que havia tingut era una infecció urinària per E. coli l'últim trimestre, tot eren negatius els cultius, no hi havia antecedents d'infeccions herpètiques ni micòtiques a la mare i la ruptura de membrana havia sigut només 2 hores abans i era un nen totalment sa. A les 24 hores vam veure que tenia lesions als palmells i a les plantes dels peus. I aquesta foto és més tardana, dels 4 o 5 dies, també tenia petites lesions a les ungles. I posteriorment va fer una generalització amb un raix macloeritematós amb descamació. Què faríeu? Un fangs, com us he dit jo abans, faria un hemograma i una PCR, faríeu serologies o faríeu frotis cutanis? O tot. O tot, vale? Bueno, vam fer una anàlisi, vam fer cultius, vam fer hemograma, PCR normal, el fangs, que és fàcil, si sou a l'hospital és molt fàcil de fer, era negatiu, és a dir, vam descartar que fos una lesió herpètica o semblava que no era herpètica, vam fer un frotis cutani amb un gram negatiu. Només amb el que us he explicat, què diríeu que té? És un impetigen, és una candidiasi, és un herpes simple, és una melanosi o és una sífilis congènita? Vam? És una càndida. Es va fer un KOH i al KOH hi havia hifes i el cultiu és aquest. Pregunta del millón, congènita o neonatal? Aquí hi ha la importància. Bueno, perquè ho sapigueu, hi ha dues formes, la neonatal i la congènita. La neonatal s'adquireix quan passa pel canal del part el nen i comença de forma tardana, 5è-7è dia de vida. I si el nen és sa, no és preterma i no té afectació de l'estat general, té una càndida com tindria un lactant. És a dir, en tindrà moguet, tindrà les zones del bolquer i els intèrtrics. D'acord? I això és la neonatal. Particularitat més important, comença a partir del 5è, 6è, 7è dia. I en canvi la congènita, que és el cas que us presento, és una infecció intraúter, possiblement ascendent en els últims dies de la gestació i que la manifestació més típica d'aquesta és la cutània. Sistèmica, ho veurem amb nens fumuts, sobretot a pretermes i baix pesos, o quan hi hagi portat dispositius intraúters a la mare, o que hagin fet processos invasius, o que realment sigui un nen que estigui malaltor. Si feu una recerca, veureu que tothom diu rara o infradiagnosticada. Per què? Afecta més o menys, o es diagnostica l'1%, i en canvi hi ha una prevalença de candidiasis a les genitals, a les gestants, que arriben del 10 al 35, amb la qual cosa hi hauria de ser més alt. I no s'explica ben bé. Alguns diuen que això seria facilitat per una ruptura subclínica de membranes, i així seria un ascendent cap a dalt, i que a més es pot transmetre amb una mare en una situació aparentment normal, com era el cas de la nostra. Quina particularitat té i que el permet diferenciar de l'altre? És l'inici més precoç. El té quasi a vegades al néixer, o les primeres hores de vida, i sempre per sota dels 5 dies de vida. Pot començar com una erupció generalitzada, de màcules, com heu vist allà, pàpules, poden fer vesiculopústules i poden fer també aquells collarets descamatius. Afecten a tronc, cara, plecs i extremitats i si veieu pustoletes amb un nadó a palmells i plantes és un segell distintiu de la candidiasis congènita. És molt important. I pot també afectar a les ungles que inclús pot ser l'única manifestació que tinguem de la candidiasis congènita. Aquest és un cas de la literatura d'un pediàtrics amb lesions doncs, generalitzades. I recordeu això, que si veieu pústules palmoplantars o afectació de les ungles, doncs heu de tenir
en ment que pot ser una candidiasis congènita. Després farà costres i descamació i curiosament veureu que no se solen afectar ni la zona del bolquer ni la mucosa oral que s'afecta a les altres candidiasis. El diagnòstic és per KOH, heu de fer això i cultiu de fongs, i després si ja fem més estudis s'ha descrit que a nivell de la placenta hi ha uns petits microabscessos tant en la zona del cordó com en la placenta. Hi ha un article preciós que en diu dels punts blancs a la placenta i els punts vermells en el nadó, que és aquest d'aquí, de l'acta pediàtrica del 2004, i que senzillament aquests punts blancs de la placenta són aquí, aquest acúmul aquí de microabscessos. El diagnòstic diferencial seria llarguíssim, però bueno, us he posat uns quants dels que hem de fer-ho habitualment. Sapigueu que quan és un preterme això tot canvia, és a dir, la possible sepsis per càndida és allà present i que tot el que us he explicat d'aquesta forma exclusivament cutània s'ha de tenir molt respecte. Pot ser un cutani extens, però que pot també afectar-se i fer un quadre molt greu com el síndrome de la pell escaldada. Va, aquí us he deixat us deixaré la presentació si voleu, un diagnòstic diferencial entre la forma congènita, la neonatal i de més gran la crònica hemococostània. És un procés benigne i autolimitat que moltes vegades no hem de ni tractar i que si es voleu tractar la majoria de vegades es pot fer amb un tractament antifúngic tòpic. Si no, doncs a vegades es pot fer un tractament sistèmic, però que normalment amb un tractament tòpic o esperant sol marxar. Hem de conèixer senzillament per no ser més agressius del que toca.